Hello! Doncs hem aconseguit arribar a Grècia amb avió, sense cap mena de problema, així que hi ha vídeo de Grècia. Seran dos vídeos diferents, seran dos parts, perquè amb un vídeo no crec que m'hi capiga tot. La idea és, hem agafat un cotxe i farem una mica de... farem Atenes, al Peloponeso anirem a Olímpia i a Epidauro, després anirem fins amb cotxe, agafarem un ferri i anirem fins a Corfú, visitarem la illa, després farem Meteora, Delfos, i després d'això deixarem el cotxe i agafarem un vaixell fins a Paros, Naxos i Mykonos. Ja ho anireu veient a poc a poc. Avui, dia 1, hem acabat d'aterrar i hem de veure un pont. Al cap de 50.000 voltes amb cotxe, que el Google Maps ens deia una cosa i les indicacions de la carretera una altra, hem per fi arribat al teatre d'Epidauro. La veritat que totes les guies deien que el pàrquing estava a tope i la veritat que s'estava conya perquè no hi ha ningú. Crec que no es veu gaire, però m'he mullat. Ens acabem de dutxar amb això, que estan regant o mullant els arbres. Espera, que potser em torno a mullar jo i la càmera, perquè no es cremin més coses en aquest país. El castell s'ha pujat caminant. Aquesta zona d'aquí no es veu, però el camí va com per aquesta zona d'aquí i es comença per un camí que hi ha per aquí. Ja estem a dalt. Aquí està el castell. El camí que us ensenyat abans era per pujar caminant, nosaltres hem pujat amb cotxe, però no passa res. Així que anem cap al castell. Una miqueta de calor, Ahir la nit s'estava prou bé, vam estar passejant pel centre, ple de guiris, planíssim, jo pensava que era un lloc on no hi hauria gent, aquest poble, Nàplia, però bastant ple, sobretot de francesos i russos. Suposo que, com que Grècia accepta totes les vacunes contra la Covid, doncs venen. I a Espanya crec que no accepta la vacuna russa, per tant no poden anar, llavors venen tots aquí. Però està planíssim d'aquí, ja estic flipant. Però bé, descansant a l'ombra, després de visitar un castell d'aquests aquí, amb bastiones i coses. Ella sí que no seguia pujant, perquè m'estava xixerant i només són roques i una muralla. O sigui que la part xula és la part com del centre del castell d'aquest que hi ha aquí, i després la resta és com muralla. Mira.
Amb els cotxes aquí al mig. Ai, per favor. De turismo incendiario, anem. A veure, actualització de la situació. Crítica. La idea d'avui, després de sortir de Nàpia, era anar fins a Olímpia, però hem agafat un camí de muntanya per veure pobles i coses. Total, que ens hem acabat quedant atrapats entre el foc de la muntanya. Molta por, la veritat. O sigui, la carretera no estava tallada perquè ens suposem, això ho hem entès després, que no teníem prou efectius per tallar la carretera, perquè no, o sigui, on s'estava cremant no era un poble, era com 4 cases per allà, esparcides. Hem passat perquè pensàvem que estaven com ja apagant i era com que havia arreglat una mica, però que es podia passar perquè ja ho estaven com mullant perquè no tornés a encendre's. Però que va. I clar, hem començat a tirar perquè no estava tallada la carretera, a tot un punt que ens han dit que no podíem passar, hem fet la volta, i al fer la volta, doncs, ja ha arribat un punt que tampoc podíem seguir tirant perquè el foc estava també creuant la carretera. La cosa és que quan hem passat no hi havia vent al principi, però clar, quan hem fet la volta s'ha girat vent i ha aixecat unes flames que eren enormes. I ens hem ajuntat com 4 o 7 cotxes en un lloc allà costat de la carretera on hi havia menys vegetació i podia ser que no cremés. Alguns amb excavadores traient la brossa de la carretera perquè no arribés fins allà, helicòpters passant per dalt tirant aigua. És que hi havia superpocs bombers. Teníem el foc anava com tancant-se, on estàvem com al mig, no podíem tirar-nos enrere perquè hi havia un precipici. A un costat teníem 100 metres de foc, 100 metres foc, i per davant encara no hi havia foc, podien anar a casa, i és que anava a arribar el foc igual. Llavors al final han pogut parar el foc que hi havia cap a la dreta i ens han fet sortir corrents a la gent que estava allà de casualitat, perquè és que la gent que vivia allà estava intentant també amb cubetes tirar aigua, amb mànegues, intentant mullar el territori perquè no s'encengués més, i quan hem pogut sortir d'allà és que la carretera era tot blanc, o sigui, no es veia absolutament res, tot fum blanc. Hi havia un moment que és que dic que sí que ens morirem aquí sortint perquè és que no es veia ni la carretera ni per on anàvem. I al final hem pogut sortir, però clar, no hem anat fins a Olímpia. Feia por, feia molta por. Ha sigut un moment tenso, però espero que la resta del viatge vagi millor. Demà ja marxem d'aquí, creuem un pont que hi ha per aquí, bueno, que és aquesta autopista d'aquí, que creua el pont i va sortint del Peloponeso, i teòricament ja no hi ha més foc. A veure què tal. Després dels focs d'ahir, l'estupendo, fantàstic incendi allà atrapat, hem marxat del Peloponeso i agafarem un ferri, aquest d'aquí, i anirem a Corfú i estarem allà uns dies, allà darrere és Corfú, i pues veurem altres coses. Doncs per fi hem arribat a Corfú i hem decidit visitar una mica el centre pel vespre i sopar per aquí. Ahir vam arribar a Corfú, després d'agafar el ferri, i vam visitar la ciutat una mica al vespre nit. I aquest matí hem disposat a entrar a l'antic fort venecià i és una merda. O sigui, hem pagat perquè som tontos, perquè es pot passar perfectament per aquí, sense pagar. No sé si es veu l'entrada. Bueno, el pont, sense pagar.
perquè si no et diuen res, tu passes per allà i no hi ha ningú tour. Després a ningú lloc et demanen el tiquet. I per veure, no res. Però tot està fet merda. No hi ha indicacions. Tot trencat, no cal que entreu. O sigui, si entreu gratis, entreu. Si no, podeu saltar-vos la patata. I ja està, fa molta calor. Hem pagat 6 euros per entrar aquí, però a ningú moment ens han demanat el tiquet, o sigui, volíem entrar gratis perquè a més està tot com superabandonat i l'únic que està que no s'ho passa. És un desengany, això. Hem pujat al trono del Kaiser, que suposa que està aquí dalt, és això d'aquí. I hem fet tota la illa. No és el punt més alt, perquè el punt més alt jo diria que és aquella muntanya d'allà. Però no està mal. Abans hem anat a banyar-nos a alguna platja, hem passat per algun poble i avui ja està. Al matí hem anat a veure la capital i demà hem fet com avui hem fet la part sud de la illa i en farem la part nord i ja marxarem cap a Grècia continental un altre cop. Seguim de ruta per Corfú i tot allò que es veu allà a l'altra banda del mar és Albània. Una cosa que no m'agrada gens és que absolutament totes les platges, siguin petites o grans, estan a tope de sombrilles i tombones perquè tu paguis per seure i si tu no vols pagar per seure i vols posar la teva tovallola a la platja, doncs tens poc espai o mira, aquí em penso una mica, però és que hi ha llocs que és que no n'hi ha quasi. Mierda de capitalisme. Hem trobat aquest raconet on no hi ha intents d'influencers. Com que no? Hem hagut de caminar per un camí ple de pols, però és un lloc molt guai. Hi ha 2 gossos aquí que s'han tirat a banyar també. Després de visitar la illa de Corfú, que estava invadida per italians, tornem a agafar el ferri fins a Igoumenitja, que tornem a agafar-lo per venir cap aquí, i anem cap on ens ha sentit més ganes a veure, que és Meteora. Hem d'anar a agafar el ferri, després anar en cotxe fins allà i visitarem el lloc.
Hem anat caminant per un camí on no hi ha ningú a veure un monestir que està en una roca I darrere hi ha una en ruïna. i que no es pot visitar, però deu ser guai. El panorama. Aquí els nois poden anar com els doni la gana, però com que ets una tia has d'anar amb una faldilleta de merda, no pots anar amb pantalons. Ara si portes minifalda no passa res, És estupendo, perquè pots ensenyar les calces. Ridícul, de veritat, patètic. És un costum de merda masclista, que s'hauria d'eliminar sigui on sigui. O sigui, tu pots anar amb pantalons curts i jo que vaig amb pantalons llargs he d'anar amb una faldilleta. Anda a tomar pel cul. Corre un vent i hi ha aquesta pedra al mig de les muntanyes. És que no sé si amb el vent que fa em sentiu. Doncs després de barallar-me amb el tema del pantaló i la faldilla i aquestes merdes, després de meteora anirem cap a un altre lloc que també tinc moltes ganes, però això ja ho veureu al següent vídeo, perquè tot en un vídeo no hi cabrà, així que fins ara.